Una setmana més, benvinguts a Fem Esport. Avui, com cada dimecres, seguim en esta sèrie d'entrevistes relacionades amb el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Un 75 aniversari que va tindre com a culminació i acte central el del dissabte passat, que era 26 de febrer, dia exacte de l'aniversari, però que nosaltres volem mantindre durant un temps per a conèixer, bueno, les persones que han fet història, podríem dir, dins del Club de Futbol Gandia. Hi ha una persona que podríem dir que és l'ADN del Club de Futbol Gandia, l'ADN blanquiblau per la història, per el present i segurament per el futur del Club de Futbol Gandia. I aquesta persona és, evidentment, Jesús Naveiro. Jesús, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Imagina que tu et sents, no?, com a eixe ADN blanquiblau. No? Bueno, jo sent que el tinc, però m'alegra sentir això que estàs comentant, no?, que sóc jo una referència com a ADN del Club de Futbol Gandia. Moltes gràcies. Uh-huh. Però sí que sent que el tinc, que la sang que és blanquiblava. Clar, jo crec que és precís perquè, bueno, comentàvem abans d'entrar, no?, el 6 d'abril del 96 debutes en el primer equip del Club de Futbol Gandia i des d'aleshores, bueno, un poc abans quan entres al juvenil, no?, però des d'aleshores i fins al dia d'avui, d'una forma o d'una altra, sempre s'està vinculat al Club de Futbol Gandia. Mm-hmm. Sí, així és. Estàvem recordant ara això, el 96 en Damián Castaño, que portava l'equip, el primer equip del Gandia, jo era juvenil encara. Venia del primer any meu de Beniopa, van ser en 3 anys, en juvenil, i el primer any vaig jugar en Beniopa i a partir del segon any meu de juvenil ja formé part del Gandia i des d'aquest moment fins ara, llevat el temps que, pues, que vaig eixir, m'ho vaig deixar ja per edat, sobretot per edat i, bueno, i ja per treball i la família, venia el meu fill en camí també, jo ja tenia 33 anys, estava ja cansat, però fins a aquest moment i després tornar-me a enganxar, després de l'any de Xesa, que tornem pues, a enganxar-nos un poquet al futbol ja en el terreny de joc, pues, no he eixit mai del Club de Futbol Gandia. Què sents tu per el Club de Futbol Gandia? Vull dir, a part d'aquest sentiment evident, no?, d'haver estat tants anys, què sents quan un club com és el teu té moments inclús que està a punt de desaparèixer? I per l'altra banda, quan inclús arribeu a guanyar la segona divisió B, ixa muntanya russa de sentiments, què el reporta tu, què recordes? Bueno, molta il·lusió, sobretot, no? Veure que el club de la teua ciutat va creixent després d'un moment en el que ha estat a punt de desaparèixer, és molta alegria. Primer perquè sentim el futbol com una passió, per a mi el futbol no només com a esport sinó també com a formació, que és on estic més ubicat ara, i també pel que m'ha ensenyat a mi, no?, com a des de xiquet, persona que va formant-se. Per tant, clar, veure que el futbol a la teua ciutat va creixent o passa moments dolents, s'alça, tens amics que s'han creat gràcies a aquests anys que has tingut de futbol i bueno, poquet a poquet veus que va més i que el Gandia no només no ha desaparegut, gràcies a l'aportació de gent, a la il·lusió de gent que ha arrimat un poc el muscle i ha fet força per a que no desaparega, sinó que ara pues, torna a viure un moment de tornar a ser el que era els anys en els que estava jo, pues, ja el dic, molta il·lusió i molta alegria. No? 96, 2022, són 26 anys, no?, els que han passat, no? 90, bueno, més o menys. No? Un perc, sí, més o menys. Sí. Al voltant de 26 anys d'història. Jo m'imagino que preguntar-te que de 26 anys que quedes en un record serà complicat, però més o menys, si tingués que seleccionar un moment puntual de tots aquests últims 25 anys, en quin quedaries? Uf, és molt difícil. Sí, sí, sí que tens moments que el venen a la memòria que difícilment els oblidaré, no? I, bueno, la gent es recorda també i te ho diu, però el gol de Buñol especialment, que és el que més recorda la gent, no per el gol, perquè el gol va ser, bueno, vaig clavar el cap i estava a l'àrea menuda, és més que res pel que va significar, no? Sí. Però, bueno, tinc moments molt, molt xulos que recorde, per exemple, el juvenil de Divisió d'Honor, que jo recorde és que abans la categoria de juvenil era molt diferent a quan jo jugava, quan vam arribar, però el primer any que va estar el Gandia juvenil en Divisió d'Honor, el primer partit, el primer gol el vaig marcar jo també, i aquest gol el recorde va ser contra l'Alcúdia en Divisió d'Honor, contra l'Alcúdia en el Guillermo Lagüe. Pujàvem de nacional, jo no he sigut mai un jugador que destacara per fer gols, però és un moment especial també, igual que
un gol que li vaig fer a l'Olímpic, que també me'l recorda molta gent, en el Guillermo Lagüe, que bueno, no va ser de mig camp, però molt lluny de la porteria, també me'l recorda molta gent. I després, pues, tots els ascensos també, n'hi ha moments dolents, recorde quan vam baixar de tercera divisió a preferent, que va ser un moment molt complicat, en el camp de l'Onda, en Diego Miñana d'entrenador, després de destituir a Juárez, i bueno, va agarrar l'equip Diego Miñana faltant 3 o 4 partits per acabar la temporada. I en Juárez veníem de viure un any extraordinari perquè van jugar una promoció d'ascens, que va ser la de Malmenor, que no la vam aconseguir guanyar. I l'any següent pues, va ser un poc la creu, no? Perquè va ser un any complicat. Ja dic, i vam acabar descendint de categoria, i també ho recorde. I després els últims records que tinc més cridaners o més bonics són els de l'ascens de preferent, ja he dit, el Bunyol, però també el de tercera segona B en la Roda, que va marcar Marcos, i ahí és quan vaig dir, bueno, el club està en un moment en el que, en la mateixa categoria en la que jo me'l vaig trobar quan vaig arribar, i ja el dic, jo també estava cansat, ja 33 anys, el meu fill en camí, vaig decidir pues, apartar-me, dedicar-me també a altres coses i descansar un poc de futbol. Penses, vas descansar de futbol i van començar també les coses com són els problemes per al club de futbol Gandia. Penses també com pensa algú que eixe últim ascens a segona B realment, evidentment a nivell deportiu és molt positiu, no? Aconseguir un ascens sempre és positiu, però que per al club com a institució va ser algo negatiu per al futur? Bueno, van ser anys complicats perquè el club en aquest moment ja arrossegava problemes econòmics. Sí. Està el bueno, tema de Mourinho... Una crisi també econòmica mundial del 2008, no? També molt sí, pot ser, no? Segurament també va afectar. Vale. Igual que no he dit abans, però també un record que tinc molt xulo és el partit del Barça. Va semblar una cosa pareguda, no? Van pujar, en el partit del Barça pues les arques es van omplir, però de la mateixa forma que es van omplir, jo crec que es van buidar, i a partir d'ahí pues, va condicionar molt, no? Negativament. Pues, el que va passar al Pujar pot ser, ja s'arrossegaven moltes dificultats econòmiques, en problemes de jugadors que no, pues, això, que acabava la temporada, igual per unes coses o per altres, si no renovaves, igual no acabaves cobrant, i també estava el cas Mourinho, que jo crec que va ser un detonant, no? I bueno, va entrar gent amb molta il·lusió, recorde a Julio Santandreu, va entrar ahir, no recorde si es dia a Plec o sí, una... Sí. I bueno, van tindre moltes dificultats, no sé, jo em dedicava un poc a la part més, evidentment, esportiva, i no vull que entrar en el tema econòmic o les dificultats que van tindre, però sí que recorde molts problemes. Després d'a Plec, no sé si a l'any o al següent any va entrar una altra directiva, jo ja no estava, encara en segona B, no sé si, no recorde el nom de la... Però van vindre també de fora, no sé si va ser Benjamín, el que era el president del... Benjamín va ser l'últim... L'últim president. Bueno, el de la era d'Arturo Torró. Sí. I a partir d'ahí, pues, baixen de categoria a segona B, arrastren els problemes econòmics que ja venien, sobretot un poc encapçalats per el tema de Mourinho, perquè eren molts diners. I bueno, jo en aquest moment estava, ja el dic, va néixer el meu fill, era... i estava un poc apartat, seguia el club un poc des de la distància. Crec que van ser els 6 o 7 anys que jo he estat un poc desconnectat del club. Fins que, pues, després de la cridada d'Àlex Pla per ordre de Xesa, em torna a enganxar un poc per tirar una maneta, perquè jo ahir no sabia si exactament anava a eixir bé la cosa o no. Anava a preguntar-te, tu vas compartir banqueta, vestuari amb Mourinho? Sí, de fet era, anàvem els dos, a mi quan ens vam lesionar els dos en Crevillent, el mateix partit, i anàvem els dos, ens van operar la mateixa setmana, ell de lligament creuat i jo de la mà, que em van trencar els ossos de la mà, i ell una setmana abans i jo una setmana després ens van operar i anàvem els dos a la rehabilitació. Vaig fer una bona relació amb ell, ara no tinc, evidentment ja perds el contacte i ja no tinc relació amb ell, però bé, era un bon company, ell va defendre la seva part i és veritat que va perjudicar molt al club de futbol Gandia. I els companys d'aquella època, no sé si li dieu, tio, controlo, encara que evidentment ell tenia que defensar lo seu com qualsevol persona, però dins de la intimitat no li dieu controla, que s'ha fet mare. És que tot tio. Això va passar després. Ja, pensa que... Ja estava, m'imagino, que mencionada, no? Va passar després, sí. Pensa que els lesionem en partida que vivien seria per febrer, no sé, final de gener, principi de febrer.
ens operen a meitat de febrer, meitat de març. Ell té 6 mesos de rehabilitació. Clar, en 6 mesos acaba la temporada. Quan comença una temporada nova, ell ja no està en el club de futbol Gandia. De fet, no renova perquè es va quedar, no sé si ara practicarà algun esport, però no es va quedar bé del genoll, és l'última notícia que tinc. I, clar, la temporada següent ja no està, els companys que tens ja són diferents, ja no és el mateix equip, la mateixa plantilla. Anem a parlar de coses positives, que jo crec que és el millor, no? per a parlar del club de futbol Gandia. Gol del Buñol, falten 15 minuts per a finalitzar el partit, esteu, vos quedeu en preferent si no anota algú i acabes anotant-ho. M'imagino que aquest moment té que ser una autèntica locura. Va ser, ja dic, un dels millors moments que jo recorde, bueno, una celebració bestial. Jo recorde buscar a mon pare, que no el trobava, que estava per allí, papà, van vindre, bueno, pues, recorde que em casava la setmana següent, si pujàvem, i estava allí la meva dona, estaven els meus sogres, els meus pares, era una celebració buscant abraçant-nos en tots els jugadors, tota la plantilla, gent de Gandia que havia anat, la botella de xampany, el vestidor. Va ser extraordinari, són moments que mai oblidarem. Molt bonic, molt bonic. S'esperàveu, no? Teníeu l'esperança de que sí que pujàveu, perquè havíeu fet una grandíssima temporada. Sí, sí, la veritat és que, bueno, pujar, tenim la confiança, però és que una promoció, per molt bona plantilla que tingués, ho comentàvem l'altre dia en Foment, una promoció, qualsevol xicotet detall que no tingués a favor, es trenca. Nosaltres, sí. La promoció que el comentava de Juárez, teníem un equip molt bo, i vam anar a Mar Menor i vam fer un bon partit, i així en casa a Ivan Vidal el sol li pega la cara i tal, i una falta mos claven el gol, i jo crec que teníem una bèstia d'equip. L'any de Buñol ens seguirà també fent un bon treball i un boníssim equip. Bueno, vam tindre la sort perquè anàvem perdent 1-0 en Buñol, però l'empat mos valia. Seguirà treballava molt bé l'estratègia, era un crac en el tema del baló parat, i van tenir la sort. Jo dic la sort, bueno, has d'estar ahí. És veritat que la temporada va ser un poc irregular, perquè aquest any van començar en Alfonso Moya, es va fer una plantilla molt competitiva per a preferent, però a falta de 3 mesos no estàvem entre els dos o tres primers. Va ser quan va vindre Celigrat. Precisament Celigrat arriba això, a la part super més final de la temporada. Sí, no sé si ara els 2 o 3 mesos d'acabar la temporada, i mos va donar una injecció de motivació, ajustar algunes coses, i va ser quan tirem cap amunt i fem un final de temporada espectacular, i la promoció igual. Però són xicotets detalls. Jo espero que en guanyi el Gandia, esperem que arribi a la promoció, que aquests xicotets detalls es tinguin ben controlats, perquè segurament hi ha molta igualtat entre els dos equips que juguen i es decantarà per un detallet. Ja veuràs. Contaves en el primer acte d'este 75 aniversari, en el que vas parlar també en Foment, contaves que Adrià Ferrandi ja estava vinculat al Buñol en aquell moment, l'actual entrenador del club de futbol Gandia, i que des d'aquell moment estava buscant-te. Sí, va ser... Si no dic de la broma, no? Me ho va dir quan va arribar... Quan destituïssin a Lauro, em va cridar Roberto Amarilla per a dir-me que l'entrenador em coneixia, el que entrava, sí. I no em sonava molt Adrià Ferrandis, però quan em va dir era l'entrenador que estava en Buñol quan jugastis la promoció d'ascenso, diu, ai madre. I el primer que em va dir quan em va presentar va ser això: llevo 20 anys detrás de ti i ara estàs aquí i ja t'he encontrado. Vamos a ver por dónde tiramos, ¿no? Esa curiositat també, ¿no? De al final... Però em va agradar. De trobar-te en persones que en el seu moment les has afonat, entre cometes, no? No li has permitit l'ascens, que després pots compartir un company. Sí. I bueno, m'imagino que també molt positiu. Quin ascens recordes més? Dels ascens bons, inclús de la temporada de la victòria en segona B, quin és el moment que creus que és més top per a tu? No sé si el gol, el de la Roda, el segona B en César Ferrando... Són diferents. El de César Ferrando, pel que com a futbolista implica, però jo, la temporada de César Ferrando, pensa que jo hi sia del juvenil, és un any en el que jo vaig jugar 2 o 3 partits en ells, entrenava tot l'any, tota la temporada vaig estar en ells, però els partits que no anava convocats, que van ser la majoria, anava a jugar en l'amateur. Per tant, per a mi va ser un màster aquesta temporada. Pensa que jo estava en jugadors, estava Juan Pablo Espín, estava Albelda, estava Carpio, Guijarro, Sancho, Rajado, és que me'n recordo perfectament, estava Frígola, Ignacio, Ausias, Marcos Struig, jugadors que per a mi, jo alguns des de menudet anava al Guillermo Laube a veure-los.
I per a mi això va ser un màster de futbol. Jo crec que per a mi això va ser un punt d'inflexió en el que vaig dir, quiero formar parte de esto, ¿no? Tenía la ilusión de llegar aquí, ahora estoy aquí, pero quiero seguir estando aquí. Sí. Y bueno, he sigut sempre molt disciplinat i tal, i vaig dir, tengo que trabajar para quedarme aquí, i ahí la veritat és que li he d'agrair també a César Ferrando i a Xesa pues que contaren en mi, que no digueren este chaval que està així, yeah, que se'n vaig a l'amater i que entrené a l'amater, perquè ja dic, per a mi va ser un màster de futbol. Però és veritat que la promoció la recorde un poc diferent. Yeah. Perquè no vaig participar tant. Després la de Buñol, pel que va significar i perquè marqué jo el gol, val? Que ara que estic allà és dir-ho, però són moments especials, però jo crec que la més bonica va ser la de la Roda, no? Perquè jo ja eixe partit, ja estàs en tercera divisió, ja estàs en la recta final de la teua trajectòria, no? I damunt acabar en un ascens. Jo ja, els partits de promoció, inclús els últims partits de Lliga, jo ja anava pensant que això s'acabava i dic, és que si pugem, mai millor forma d'acabar en un ascens. No? Mm. Els últims partits, jo recorde, l'últim partit de Lliga el van jugar en Puçol. I jo pensava, això jo no ho sabia, pensava que per tenir quatre targetes, per traure'm la quinta targeta, el primer partit de promoció no jugava, per sanció. Sí. Però després em vaig enterar que el partit de promoció, les targetes per acumulació, es neteja, no la tenies. I jo vaig jugar el partit de Puçol, ja vaig jugar un poc, i sabia dir que igual és el meu últim partit de Lliga, perquè si en retire ja no vaig a jugar més partits de Lliga, jugaré la promoció, però diga, i vull jugar el primer partit de promoció, que pot ser siga en casa si queden primers. I vaig jugar un poc en el freno de mà posat. I no m'han traure targeta, però és veritat que perquè el següent partit, recorde que Celigrat no em va alinear de titular, el vaig jugar de reserva, estava en Carrillo, José Jaime, crec. Sí. I hauria d'haver jugat sense el freno de mà posat, perquè m'he guardat una carta per a poder jugar el primer partit de Lliga i m'ha deixat a la banqueta, no? I a partir d'ahir van vindre els partits de promoció i així al cens jo crec que el recorde en una alegria especial també. Després, el que acabes de comentar, no? Decidixes per els diferents motius deixar la teva carrera, estem parlant de 2010, i el 2018, si no recorde mal, 17-18, decidixes sorprenentment per a tots, sorprenentment precisament per això, perquè tu ja tens la teva vida feta, tens els teus fills, tens la teva feina, bueno, la teva vida completament feta, i a mi em sembla, i ho vam parlar l'altre dia en l'especial de Ràdio Gandia i també d'ací de Fem Esport, que em sembla que bueno, pues el gol de Buñol i tots aquests moments són molt importants, però on demostres realment el teu ADN blanc i blau és precisament quan dius necessite o volen que ajude i vaig a ajudar l'equip en segona regional sense res que guanyar, sense... però ahí estàs. Per què passa això? Pues de veritat que sempre t'ho vaig dir allí en Foment, que recordes els moments que són bonics, agradables, i el guardes per a tu els que no són tan bonics, però és molt xulo aquest moment i molt difícil per a mi, perquè algú en dia, quan comentaves en algun familiar o algun amic de mira, m'han propost esto, d'on vas ara a meter-te en este berenjenal, si tu ja tienes... Però és veritat que penso que en els moments difícils és quan has d'estar, no? I el Gandia, jo anava als veterans a entrenar els dilluns, que mos juntem César Melo, Diego Miñana i companyia, no? Montaner, Pomar, que no falla mai. I em mantenia bé físicament, no per a mantindre un nivell, per a estar en tercera divisió o preferent, però la part física no em suposava cap problema. Era més un poc el fet de pensar, posar en la balança que vaig allò i que isca mal, que no aporte el que l'equip necessita de mi, i que potser no aconseguís que em pujar, perquè estàvem en segona regional. Però em vaig arriscar, primer pel que t'he dit, penso que en els moments difícils és quan has d'estar, el Gandia estava a punt de desaparèixer, jo havia anat a alguna reunió que s'havia fet, perquè ahir Jesús Sendra va patir moltíssim aquests anys, perquè mos comentava que anaven a jugar i havien d'anar cridant als timbres de les cases perquè eren 7 o 8 jugadors i a vegades la federació comença a sancionar-te si no vas als partits. I em va saber tan mal que vaig dir, hem d'estar ahí i hem de tirar una maneta. Li vaig dir a Xesa, em va cridar a l'Explà, jo a vegades li diria, ¿estáis seguros de lo que...? Yo tengo 40 años, ¿dónde voy? I em van dir que sí, tal, vaig parar en Xesa, que li he d'agrair. Jo crec que
que el Club de Futbol Gandia li ha d'agrair molt a Xesa l'esforç que va fer, perquè bueno, podem parlar en un altre moment de la seva eixida i de més com a entrenador, però jo crec que Xesa va saber estar el que el dia en un moment molt difícil, jo sé el que va patir, i bueno, la forma d'eixir, jo no sé, crec que en aquest moment haurien d'haver apostat un poc més per gent com Xesa, que va donar la cara quan, quan les coses estaven molt mal. Però bueno, això és aigua passada ja, i res, agrair-li a Xesa que comptara amb mi, i el que li vaig dir va ser això: si creus que estoy para sumar, cuenta conmigo, i si no, pues estoy aquí para ayudar. Si me tienes que sacar 5 minutos, me sacas 5 minutos, i si no, lo que consideres. Bueno, la sorpresa va ser que després d'entrenar la primera setmana em va alinear en venir redre el primer partit, que crec que em van expulsar, i a partir d'ahí vaig jugar tots els partits i bé, vaig ir bé, vam pujar a primera regional, després vam començar, jo ja no volia jugar, encara em va alinear algun partit perquè em va fer fitxa, i després va vindre el Covid, van tenir la sort de no perdre cap partit, no sé si vam empatar algun, però vam acabar abans del Covid com a primers i la federació mos va pujar. Jo ja estava més quasi d'ajudant de Xesa que de jugador, encara que bueno, els primers 3 o 4 partits encara vaig jugar algun partit. Però va ser un moment difícil de decidir. Són dos ascensos que quan ja tenies la carrera acabar, dos ascensos que t'has tornat a trobar. No sé jo, perquè el de primera preferent, cert, és que no es va poder celebrar per tema Covid, però el de segona primera sí, es va celebrar, sí, ens ho deia l'altre dia Jesús Centra, com si fos una Champions, pràcticament. Sí, sí, sí. Jo crec que va ser el primer pas per acabar d'admetre i de corroborar que el Gandia està així, el Gandia no desapareix, i a partir d'ara, ojo, que viene el Club de Futbol Gandia otra vez con las pilas cargadas. I després també, pues bueno, agrair pues, a la directiva, que és el club que ha entrat, que va ajudar molt, sobretot econòmicament. Primer van fer un esforç perquè ella, el comenta, no com a directiu, però sí com a tècnic, vaig ajudar molt a Xesa orientant un poc les idees que tenien, però quan entren Libero Parri i Roberto Amarilla, és una bomba d'oxigen, no? en el moment en el que unixen la UE Gandia, el base Gandia i el Gandia, jo crec que a partir d'ahí pues, és un altre punt d'inflexió en el que s'acaba de corroborar, com el dic, i confirmar que el Gandia vuelve a abrir les ales i a veure si empezamos a despegar. És evident que a nivell esportiu mai saps el que acabarà passant, el futur dirà què és, però sols el fet d'haver unificat els tres clubs ja és un punt molt important per agrair efectivament a Paroli, no? A Roberto Amarilla i a Libero Parri. Com bé dius, tu et quedes com a segon entrenador, diguem, no? com a ajudant de Xesa, després arriba Àlex Pallarès, si no recordo mal, crec que és d'ella. Àlex Pallarès estava ja en el club, sí, estava en Xesa, en Jesús Cendra, i eren 4 o 5 directius només, estava Omar i alguns ajudants, Germán, alguns ajudants que quedaven per ahir, no eren molts més. No, però parla quan decideixen de prescindir de Xesa, sí. Si no recordo mal, l'entrenador que va durar 7 o 8 jornades, si no recordo mal, es deia Pallarès, Àlex Pallarès. Sí, va vindre Àlex Pallarès, jo em referia abans, va vindre Àlex Pallarès després de Xesa, que també va ser un entrenador un poc anàrquic, jo crec, i venia d'un món molt diferent, havia estat en Qatar, en primera divisió, i bueno, no dic que no siga un mal entrenador, evidentment, però potser no va connectar en la plantilla i tampoc va tindre bons resultats, i va estar un mes o mes i mig, sí, va ser poc, i el van destituir. Però tu aguantes, vull dir, et mantens ahí, després en Lauro Teixeira de nou tornes a quedar-te junt al seu segon entrenador, Marcelo Sosa, amb ells, i quan passa lo de Lauro Teixeira i arriba Adrián Fernández, de repente ens enterem que un poc aixina, quasi per casualitat, que Jesús Naveiro ja no està. Sí, també va ser un moment complicat. Pensa que jo venia del quart entrenador, a mi la destitució de Xesa em va doldre molt, primer perquè era una persona que es mereixia. Pensa que l'equip que fem en pretemporada pràcticament el fa Xesa. El fa Xesa, parlant en mi, parlant en companys que coneixem a jugadors. La idea que teníem era, com jo he sigut de Gandia i ho he viscut, per què fitxar a gent que hagi de vindre de fora de la comarca quan tenim en la comarca jugadors que tenen aquesta qualitat per a poder estar en preferent, és que ni tan sols tercera divisió. I la idea era recuperar, van començar en Jordi Aparici, no vull dir-nos perquè Salva Martí, que va dir després, perquè segurament en deixaré alguns, però teníem en la llista molts jugadors de Gandia. I bueno,
La pretemporada no va ser molt bona, van haver ahir algunes dificultats. També, sí, va estar mal planificada, molt pront va vindre la Nucía de segona vez, César Ferrando, van caure 4 o 5 jugadors lesionats, van fer mitja pretemporada en jugadors del filial. Jo crec que no va estar ben planificada i ja està, moltes altres coses. I després arriba Àlex Pallarès, tampoc acabaven de quallar, es va fer una plantilla per a intentar estar dels primers. La exigència era molta, però jo pense que havíem d'haver anat un poc més pas a pas, en calma, en acabar d'afiançar la plantilla, agafar aire i poquet a poquet. Però bueno, no es va fer així, a lo millor jo crec que van voler córrer més del que tocava. I en aquest moment pues, la va pagar Xesa. Jo tenia molta il·lusió, vaig continuar en el club i quan arriba Lauro torné a connectar molt bé amb ell, perquè Lauro era un entrenador molt comunicatiu que es deixa guiar molt pel que li comentem, Roberto, l'entrenador de porters també, Robert. Sí, Roberto Moccioli. I bueno, en les seues idees va canviar un poc la dinàmica i l'ambient del vestidor, perquè pensa que nosaltres venim de destituir a Xesa en pretemporada, en Alex Plano connecta el grup. I arriba Lauro i oxigena molt, va tindre detalls molt bonics per a fer un grup. Jo crec que quan abans d'arribar Lauro teníem bons jugadors i després d'anar-se'n Lauro teníem un equip que és molt diferent. Sí. I bueno, és veritat que l'equip que es fa, l'objectiu és pujar de categoria, que és la plantilla que està ara, i bueno, es fa un equip top. Jo probablement dels equips que he vist ja en preferent, no sé si hi haurà alguna plantilla, em va agradar molt l'Ontinyent, però sí, no crec que hi hagi una plantilla tan competitiva com la que té el Club de Futbol Gandia en noms. Bueno, tampoc vull, si comences a dir, entre Nico, Mauro, vale, Òscar Bertó, sí, Pablo Coronado, bueno, en fi, i Ivan Malón, no vull deixar-me. I bueno, a partir d'ahir l'exigència sabem que és alta, però sí. Però també la destitució de Lauro arriba en un moment en el que vens de jugar a la Font un partit que perds, on també acabes de començar la temporada i ja dic, sí, jo vinc ja del quart entrenador i ja no. Estic entrenant a un cadet perquè em vaig traure, aprofitant un poc la pandèmia, el tercer nivell del títol nacional d'entrenador. Necessitava entrenar i agafar un cadet, pensava que podia compaginar estar com a segon entrenador o ajudant en el primer equip i entrenar al cadet, en el que estic super a gust i estic disfrutant, aprenent molt, i em vaig donar compte que, pues això, vaig adonar que era un moment també per a mi, de quatre entrenadors, tornar-me a adaptar, i em va saber molt mal per Adrià Ferrandis, perquè la informació que tenia era que era molt bon entrenador, que era molt bona persona. Ell en principi sí que confia en que el quedes, no? Sí, sí, això és el que més mal em va saber, que em va saber molt mal que quan em diu Jesús, te llevo buscando tanto tiempo ya que estás aquí, ahora me dejas. Però ahí sí que vaig ser un poc egoista, vaig pensar en mi, primer perquè pense que per lealtat a Lauro, també una per Lauro i Marcelo, l'altra per mi, perquè jo necessitava carregar-me d'oxigen, ja el dic, en quatre entrenadors als que t'has hagut d'adaptar, tornar-me a adaptar a una altra forma de treballar, en un cadet en el que estàs entrenant, i vaig dir, crec que és moment de, sense eixir del club, evidentment, perquè estic entrenant en el cadet i estic molt il·lusionat, aprenent molt, apartar-me un poquet i que continuen ells i després, bueno, en el futur ja veurem què passa, no? I això és el que vaig decidir. I de repent, he de preguntar-te, apareix un missatge de Víctor Rubio, que sabem que és un pràcticament germà teu i molt volgut per tota la ciutat de Gandia. Sabem que és una persona que el que diu pràcticament sempre senta càtedra, no? Tot el que diu, perquè ho diu sempre en arguments i de forma objectiva tot el món li diu que sí i amb raó, no? I es crea un rebombori de boixos. Sí, sí, també em va saber mal. Primer perquè ell pensant en mi també ho va patir. Vull dir. I bueno, ell em vol molt, ho va defensar. A ell el que li sorprenia, després de tot això i després d'haver-ho parlat, és que Jesús Naveiro hagi així del primer equip i que no s'hagi fet algun comentari un poc. És el que es parlava. I a lo millor, bueno, i també és veritat el que comentava Líber o Robert, que van dir que bueno, és que Jesús Naveiro forma parte del club todavía, no pensàvem que teníamos que decir nada, no? Jo crec que va ser un malentès. El problema d'aquestes coses i les xarxes socials, que a mi no m'agraden gens,
És que, clar, una persona com Víctor Rubio, que té, com tu dius, un ressò i té tanta credibilitat en Gandia, clar, pues que aquest comentari, a partir d'ell, van eixir molts comentaris, sí, de gent molt important en Gandia, a lo millor defensant la meua postura, però sense saber el que havia passat, no? Uh-huh. Que quan desconeixes un poc el context de tot el que ha passat. I bueno, pues d'ahí també agrair a tota la gent que em va defensar, però no n'hi havia ninguna mala intenció, simplement que pues això, que no es va fer igual alguna publicació per a explicar un poc per què Jesús Navirón no estava en el primer equip, però no hi havia hagut en aquest moment ninguna mala intenció de res, simplement vaig decidir apartar-me un poc, continuar en el cadet i descansar del primer equip perquè no podia compaginar les dues coses. I també crec que és moment, després de quatre entrenadors, que... Sí. Que arriba Adrián Ferrandis i deixar-lo treballar tranquil·lament i després ja veurem. Tu vas trobar a faltar alguna publicació del club o ni siquiera ho penses? Bueno, jo crec que en aquest moment s'haverà impedit que tot el que va passar haverà passat, no? Mm. Vull dir, en una publicació sí, no s'haverà produït tot el que va passar, però bueno, també entenc la postura de Robert, sí, sí, i de Libero, que digueren, és que tu formes part del club, pensàvem que tampoc... Libero me ho va dir clar, si hubiéramos sabido que esto iba a pasar, pues lo hubiéramos dicho y ya está. Mm. Però també Víctor ho fa en tota la bona intenció, no sé, del món. Mm-hmm. I bueno, jo crec que quan les persones actuen de bona fe i no n'hi ha res darrere, claven la pata contínuament. Lo important és això, dir, pues, si toca demanar perdó, pues demanem perdó, no s'ha fet amb mala intenció, però ja dic, Víctor ho va fer perquè em vol molt en tota la bona intenció del món, i Robert i Libero o el jefe de premsa del Gandia tampoc ho va fer per criticar la meva eixida o per, no, jo crec, amagar que jo vaig eixir del primer equip. Pense exactament com tu, he de dir, Jesús. Ja per acabar, perquè la veritat que ens estem quedant sense temps, preguntar-te, el que estic preguntant-li pràcticament a tots els que passen per ací per este 75 aniversari, ja canviem pràcticament de tema i ja posant-nos també de nou en positiu, un 11 en el que hagis jugat o no hagis jugat, tu manes, però 11 jugadors que per a tu siguen, no sé, un 11 històric o, no sé, composa-ho com vulguis, però un 11 del Club de Futbol Gandia que decores amb molta estima, històric, campió o no campió, em dona igual. Mal. Quins 11 jugadors elegiries? Encara que no hagin jugat en mi. Tu manes. Vale. Llibertat total. Vale. Vaig a intentar, perquè la part emocional, evidentment vaig a eixir una part subjectiva, uh-huh, i vaig a intentar també per altra part ser l'objectiu, a veure com ho mescle, val? Perquè és molt xula la pregunta, però també molt complicada. Sí. Vale, jo en la porteria, per a mi el meu porter especial, a més ho sabrà, és Ivan Vidal, uh-huh, però vull destacar també a Juan Pablo Espín, perquè sí, per a mi era un crac, i si han de segona B crec que la porteria, sí, i en Ivan Vidal perquè a nivell de la part emocional en tira, i per a mi ha sigut, ja dic, en Espín un dels millors, els uh-huh, dos millors porters que ha pogut tenir el Gandia, no? Després, evidentment he de dir a Pomar com a central, uh-huh, al Belda i a Guijarro, d'aixòs tres, destacaria. Molt bé, jo vaig apuntant-me tots, eh? Vale. Després posaria de lateral dret a Ivan Malón, per el moment actual, encara que Ivan Malón vaig jugar molt poc. El meu lateral esquerre, encara que no vaig jugar molt en ell, però em va ensenyar molt, i per a mi una persona molt especial, amb molt de carisma, el vestidor, diria Rajado, que també va ser de l'any de segona B. Vale. Després en el mig del camp no vaig a dir-me jo, evidentment, vale? No, però, o sí, no sé, però no, jo per exemple l'any que més a gust vaig jugar va ser en Elías, que jugava al mig, uh-huh, del camp, Elías, però mig del camp, Frígola o Carlos Santandreu haurien d'estar ahí. Frígola o Carlos Santandreu haurien d'estar, val? Sí. Després per banda dreta també, bueno, en jugadors, en Mérida vaig tindre, era jugava més en banda esquerre, però com he dit a Carlos Santandreu per banda esquerre, Mérida és un jugador que va viure en mi en el pis, tenia molta qualitat, i igual molta gent no se'n recorda, però també vaig, uh-huh, fer molt bona relació, era un xaval jove, jo ja era més veterano, i parlava molt en ell, és un jugador també que vaig tindre molt bona relació en ell, i Ausias en banda esquerre, també ha sigut capità del Gandia, ha sigut un jugador també especial. Molt estimat, també, evidentment. Vale, també. Marcos Estruch estaria dalt, precís. I també Julián, perquè
Julián va ser un jugador que va eixir de Beniopa també, que l'any de segona me també d'alguna manera m'orientava, em guiava, i és veritat que no viu a Gandia, però recorde, i bueno, alguna vegada hem parlat per WhatsApp o ha vingut a Gandia, i també és un jugador que per a mi va ser especial. Jo crec que, i Molina, també l'any de Jorge Molina. Molina ara em ve al cap José Jaime, que també és un mig també molt fort, en el que, sí, també, que està d'entrenador en Olleria. Olleria, així és. Jo crec que aquests jugadors... deixant-me, evidentment... Qui entrenaria tot això? Ostres! sí, dels que has tingut. Dels que he tingut, sí. Per a mi César Ferrando ha sigut el... César Ferrando i Toni Seligrat. És veritat que Toni Seligrat era molt metòdic i molt tàctic. Bueno, jo crec que César Ferrando quedaria. César Ferrando i Xesa. Pues quedem, bueno, i Xesa, clar. I que se marxi Xesa, que tant el volem. Pues jo crec que faríem un 11 espectacular, així. El millor moment de cadascú, posant-te a tu també per ahir. Gràcies. Evidentment, seria un equip, bueno, completament de bojos. Jesús Naveiro, mil gràcies, d'acord. Gràcies a vosaltres, m'agrada molt l'entrevista, moltes gràcies. Bueno, ja amb Jesús Naveiro nosaltres ens despedim. Espero que hagin disfrutat tant com jo de fer aquesta entrevista i tornem demà amb més, així, a Fem Esport.